tall indefinit. La CB-124 entre el Pont de Morella i l'ermita de la Consolació de Forcall estarà completament tallada al trànsit, de moment sense cap previsió d'obertura. Tot apunta que el tall es prolongarà durant alguns mesos. De moment, el consistori està a l'espera de previsions, terminis i possibilitats d'alternatives. Nou curs. Els centres educatius es preparen per a començar un nou curs escolar, un curs que començarà el pròxim 11 de setembre amb tots els alumnes. En el cas de l'IES dels Ports, després de la resolució de la Conselleria, els tres primers cursos de l'ESO tornaran a l'horari del curs passat. Bo viatge. Turisme Comunitat Valenciana reactiva el Bo Viatge per al darrer trimestre de l'any, un servei que va generar prop de 30.000 reserves en el primer semestre d'enguany i mobilitzar vora de 9 milions d'euros en el sector. Esports. I en esports, el Club Bàsquet Femení Morella arrenca ja la pretemporada per posar-se a top el començament de les competicions. Una temporada on l'equip ha posat molta il·lusió i en la qual comptarà amb molts equips en competició i també amb l'escoleta. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dimarts 5 de setembre. Comencem. La carretera CB-124 entre el Pont de Morella i l'ermita de la Consolació de Forcall estarà completament tallada al trànsit. De moment es desconeix el temps que no es podrà fer servir aquesta via. Segons apuntava l'alcalde de Forcall, Santi Pérez, des de la Conselleria s'ha assegurat que els treballs començaran immediatament per tal de restablir la circulació l'abans possible. Tot apunta que el tall es prolongarà durant alguns mesos. Les fortes pluges que afectaven també este passat cap de setmana a la comarca dels Ports han deixat importants desprendiments en alguns punts de la zona. És el cas de la CB-124 al terme de Forcall, entre el Pont de Morella i l'ermita de la Consolació. Tot i que en un primer moment, durant el matí del dilluns, la Direcció Territorial de Carreteres va habilitar un carril per a la circulació, a primeres hores de la vesprada es va tallar totalment esta via. Segons va explicar l'alcalde de Forcall, Santiago Pérez, després de l'informe dels tècnics de carreteres, es va decidir tallar la carretera per la incertesa i inseguretat que el pes dels vehicles que passaren per el carril no afectat pogueren fer la solcida més gran i així arrossegar la plataforma de la carretera que està afectada. L'edil apuntava que el primer de tot és garantir la seguretat de veïns i veïnes que circulen per esta via. El cap de serveis de la Conselleria ha assegurat al consistori que els treballs amb maquinària començaran de forma immediata per tal de corregir la solcida i poder restablir la circulació l'abans possible. El problema s'agreuja amb el començament del curs escolar i amb ell el funcionament del transport escolar, ja que tots els xiquets i xiquetes de la Riera del Bergantes es desplacen a Forcall per anar a l'escola. Això suposarà un camí amb un to més llarg per a plegar en aquest centre. De moment, el consistori es posarà en contacte amb la Conselleria d'Educació a l'espera de tenir alguna solució. Per altra banda, des del consistori s'estan buscant alternatives a la circulació. Una d'elles és la pista que uneix els municipis de Forcall, Todolella i Villores, una via que les fortes pluges també han afectat al seu estat i per ara només es pot circular amb tot terreny. És per això que des de l'Ajuntament també s'ha buscat maquinària per a poder habilitar aquesta pista i ser una alternativa a la circulació mentre la CB-124 estiga tallada. De moment, la millor alternativa viària continua sent el camí de la Canal direcció Cinc Torres-Morella. Els veïns i veïnes de la Mata, Olocau, Todolella i municipis de la província de Terol que vulguen accedir a Morella o baixar a Castelló o Vinaròs ho hauran de fer per la CB-120 direcció Cinc Torres i pel camí de la Canà. El mateix per als pobles de la Riera del Bergantes, a que per arribar a Forcall o a la resta de pobles hauran de fer-ho pel camí de la Canà. El consistori continua a l'espera de previsions, terminis i possibilitats d'alternatives amb algun carril obert, tot i que de moment està descartat. La Dana ens ha deixat alguns problemes de difícil solució, com acabem de veure, però també altres beneficis i alguns espectacles que sols es veuen de tant en tant. A Villores, els veïns no recorden quant de temps feia que no veien baixar aquest barranc en aquesta força. Les tronades de dissabte van descarregar de forma prou desigual i, com veuen, a Villores va caure una bona tromba just en l'alt que fa eixir aquest barranc. Una situació no massa sovint. Va ser un espectacle efímer que un veí va poder capturar en aquestes imatges.
Els tres primers cursos de l'ESO tornaran a l'horari del curs passat amb 30 hores lectives a la setmana en primer, 32 en segon i 33 en tercer. Les dues hores més en primer, segons fixa la nova resolució de la Conselleria, seran una hora addicional per a la matèria de llengua estrangera i una hora lectiva de la matèria de matemàtiques, una mesura que ha obligat el professorat a refer els horaris a menys d'una setmana per començar el curs. L'alumne de primer, segon i tercer d'ESO tindrà este nou curs dues hores lectives més. Això ha obligat els equips directius dels centres a refer tots els horaris. I és que la resolució per part de la Conselleria es publicava només un dia de la incorporació del professorat. A Morella, l'IES, els ports continuen refent els horaris. Els horaris es tenien fets, ens ha tocat refer-los. Encara, de fet, no hem acabat de refer-los, estem en aquest procés. Sí que és veritat que això crea algunes disfuncions, sobretot a l'inici, com la dotació horària prevista, si que era per cobrir totes les hores, les podrem cobrir. El que passa és que, clar, ens tocarà fer la feina dos vegades, ja van. Aquesta mesura s'adopta després que l'anterior govern de la Generalitat suspengués el caràcter obligatori de l'assignatura projectes interdisciplinaris en els tres primers cursos de l'ESO, reduint així la seva jornada escolar en dues hores a la setmana. Se fer projecte interdisciplinar a primer, segon i tercer, això va ser impugnat, van dir que aquesta matèria no podia ser obligada i va haver una resolució el mes de juliol dient que deixava de fer aquesta matèria i que aquestes hores se destinaren per fer repassos i tot això, però en principi era que l'alumnat tenia dues hores lectives menys. Ara pareix que les volen recuperar, tindre les hores com si fos aquest projecte, però sense ser aquest projecte. A nivell de primer d'ESO se'n faria una d'anglès i l'altra de matemàtiques, i a nivell de segon i tercer passarien a ser hores de repàs. Hagueren tingut 28 hores, ara n'hi tindran 30, que al fi i al cap és el que han tingut tota la vida, tampoc és que sigui res nou. Sí que és veritat que a segon pues, passaran a tindre 32, que no tenien abans 30, i a tercer pues, també n'augmenten dos, això sí que és veritat. Però bé, de tota manera, el tercer al fi i al cap tindrà la mateixa estructura que tenia el de l'any passat, llevant que en ve del projecte interdisciplinari pues, faran dues hores de repàs. Si en la plantilla dels centres no hi ha suficient professorat d'anglès i matemàtiques, la direcció haurà d'implementar aquestes dues hores amb tallers de reforç, assignant aquest horari al professorat que tinga hores disponibles. De moment, a l'IES Els Ports, tot i treballar a contrarrellotge, es preveu iniciar el curs amb total normalitat i la majoria dels docents. De moment, l'homenatge estan tots. Sí que és cert que tenim inicialment hi ha alguna baixa, i evidentment els professors que tinguin que vindre a substituir-lo el primer dia no estaran, però esperen que s'incorporen en breu. En només 6 dies, amb la volta de l'alumnat a les aules, l'IES Els Ports incitarà un nou curs escolar, sumant a dues hores més a la setmana de classe en primer, segon i tercer d'ESO, com ha marcat el Consell. Un altre centre que ha començat els preparatius del nou curs és el CRA Els Ports de Forcall. Aquestes setmanes el professorat s'ha incorporat per tal de preparar-ho tot perquè els alumnes puguen començar el curs amb total normalitat el dilluns vinent. Una vegada arribat setembre han acabat les vacances i s'ha de tornar a la rutina. Així ho han fet els professors i treballadors del CRA Esports a Forcall que esta setmana han tornat al treball i han començat a preparar el curs escolar. Aquest any hi ha hagut un poc d'estabilització de plantilles, ha canviat l'ordre de plantilles i la veritat és que sí que ho hem notat positivament. Tenim un mestre més de pedagogia terapèutica o una mestra i la veritat és que estem molt contents perquè així sí que se pot donar, no?, una educació de més qualitat. Encara així els recursos sempre són pues, un punt feble, però és veritat que les nostres escoles tenim la sort de que no patim tant com en escoles més grans o en escoles que estan en nuclis en més població. Com deia la directora del col·legi a Forcall, hi ha hagut una estabilització de la plantilla. Això també ha facilitat el treball dels docents a l'hora de poder donar una millor i més completa educació als xiquets. Nosaltres ja portem uns anys en transformació, no? Una transformació perquè mai acaba. Sempre estem un poquet pues, en funció de l'alumnat que tenim cada any, mirant sempre les seues característiques, les seues necessitats. I la veritat és que este any, pues, bueno, valorant un poquet el curs passat, totes les metodologies, hem anat introduint pues, xicotets canvis, pues, per exemple, fer capses d'aprenentatge en primària, per a tocar aquells punts del currículum que potser en els projectes ens quedaven un poquet pues, sense tocar, o fer també pues, un treball més conscienciat
més conscient de la llengua tan oral com escrita, que moltes vegades no, pues és en el que fallem més, no? A l'hora de comprendre els textos, d'analitzar-los o a l'hora d'escriure. Evitar pues, que tinguin tantes faltes d'ortografia, bueno, pues és un treball dia a dia i ara el volem fer més conscienciadament, però sempre a través, pues, no de xocs de xugar, però sí a través d'una manera pues, més orgànica i que l'alumnat disfrute mentre s'aprèn. Un treball que serà beneficiós per als alumnes, però també per als professors, que veuran en ells uns avantatges més ràpids i permanents en la seva educació. Continuarem. Este any sí que és veritat que tindrem un projecte comú que partirà tot el centre del mateix projecte. Pensa que som tres aularis, en tres realitats diferents, però som un mateix centre i, per tant, una manera també de mantindre un vincle entre nosaltres és partir d'un projecte comú i ja després cada aula, a partir d'aquest projecte, ja sí que anirà pues, desenvolupant segons les característiques del seu alumnat i les seues inquietuds cap a uns camins diferents, però sempre en un nucli o en un eje comú, com si diguérem. Aquest projecte comú aporta els coneixements necessaris per als alumnes segons la seva diferència d'edat i, a més, els apropa a treballar sota uns mateixos objectius. Cadascun treballant els punts febles per separat, fet que es pot dur a terme gràcies al volum de l'escola. A veure, se nota, per exemple, si a Forcall no tenim aquesta problemàtica en el sentit que nosaltres tenim les aules repartides pues, primer i segon, tercer, quart, cinquè i sisè, però sí que és veritat que en el Cau del Rei i en la Mata és molt diferent perquè l'alumnat de primera a sisè va tot junt. I encara que cada xiquet és un món, cada xiqueta, i la seva no, manera de processar la, tota la informació és diferent, és veritat que al tindre tanta diferència d'edat madurativament se nota i, evidentment, l'exigència no pot ser la mateixa, però tampoc el moment en el que està cada infant. I aleshores jo crec que el Cau del Rei i la Mata, la veritat és que és una faena titànica la que tenen les mestres, que des d'ací, uau, tota la meva admiració, perquè és molt difícil, però sempre ho fan molt bé. Aquest projecte el portaran endavant els professors en els més de 90 alumnes que el pròxim dia 11 de setembre comencen el curs escolar, com sempre, amb moltes ganes i retrobaments amb els seus companys després d'unes vacances intenses com cada any. Pues ara, com tu has dit, comencem la setmana que ve ja amb l'alumnat. Este any hem pujat matrícula, tenim per ara un total de 91 xiquets i xiquetes, en previsió de tindre algun mes, alguna matrícula més. La veritat, amb molta il·lusió, molt contents i contentes en els canvis que estem introduint a poc al centre, que participen sempre de la reflexió de cada dia, de la nostra tasca com a docents. I la veritat és que tenim moltes ganes d'encetar aquest curs i de posar en marxa totes aquelles millores que pensem que afectaran molt positivament en la educació dels nostres infants i en ganes de que arriben i que l'escola se plene de riures i d'alegria. Pel que fa als docents, com sol passar als pobles de la comarca cada any, compten en un greu problema per trobar substitució quant a les baixes que poden sortir durant el curs. Clar, nosaltres així tenim una plantilla que no és molt estable en el sentit que definitius és poca gent, però sí que és veritat que tenim molts interins que any rere any tornen a elegir treballar en nosaltres. La veritat és que estem supercontentes. Però, com tu dius, doncs quan hi ha una baixa sempre tenim aquesta incertidumbre, perquè, claro, això ho ha d'elegir. Ara la gent ve de tota la Comunitat Valenciana. De fet, aquest any tenim des d'Alacant fins de València i d'ací de Castelló. La veritat és que molt bé. Però quan hi ha una baixa sempre tens l'incertidumbre de ací voldran vindre, hasta ací dalt, perquè clar, ho diu la gent, és que estem un poc lluny. Però sí que és veritat que sempre venen en temor, però quan s'han d'anar se'n van plorant. Així que algo bo està el vindre ací a treballar, algo bo ha de tindre. Turisme i Comunitat Valenciana reactiva el Bo Viatge per al darrer trimestre de l'any. El Bo Viatge permet als empadronats a la Comunitat Valenciana realitzar reserves amb un 60% de descompte per a viatjar dins del territori valencià de setembre a desembre. El Bo Viatge va generar prop de 30.000 reserves en el primer semestre d'enguany i va mobilitzar vora de 9 milions d'euros en el sector. El Bo Viatge ha donat molt bon resultat a la nostra comarca. El sector esperava que el nou govern mantinguera aquest projecte que incentiva el consum intern, augmentant les reserves en temporada mitja i baixa. La conselleria informava el primer dia de setembre que reactiva i que s'han llançat els primers 2.000 nous codis perquè els usuaris puguen començar a viatjar durant l'últim trimestre de 2023. En concret, entre el 18 de setembre i el 22 de desembre d'enguany, que correspon al segon període del programa, i en qualsevol dels establiments turístics adherits a la iniciativa, es pot reservar tant l'estança com els serveis complementaris, que també compten amb bonificació, entre estos, la manutenció, els tractaments de salut
i activitats esportives o excursions. Els descomptes del 60% del total de la reserva són prou atractius per a que s'allarguin en el temps les bones xifres d'ocupació registrades aquest estiu a la Comunitat Valenciana, així com contribuir a la desestacionalitat turística en la resta dels mesos fins final d'any. La Conselleria d'Indústria afirma que Turisme treballa ara en una nova edició del Bo Viatge per a 2024 amb algunes novetats, amb l'objectiu que arribi a un nombre més elevat de persones beneficiàries. El programa Bo Viatge 2023 està dotat en un total de 15 milions d'euros, dels quals prop de 11 milions han sigut designats en el primer període, comprès entre gener i maig d'enguany, i que van registrar prop de 30.000 reserves, la qual cosa suposa que va beneficiar al voltant de 90.000 persones. I tot i que l'agost ja ha acabat i a més les festes patronals de molts pobles, als ports encara queda algun que les comença ara. És el cas de Sorita, que aquest dimecres enceta 5 dies de festa major, amb actes com la representació de la creu coberta de la lluita entre el dimoni i l'àngel i el ball de les danses. Sorita tanca les festes d'estiu a la nostra comarca. Aquest dimecres encetarà 5 intenses jornades on la tradició, la germanor, els bous, la música i les revelles s'intercalaran entre els esmorzars o sopars que fan poble. És la Balma la patrona de Sorita i és el 8 de setembre el centre de les seves celebracions, encara que des de fa uns poquets anys, com saben, la visita a la Balma es trasllada al dissabte més proper a eixa data per a permetre que més gent pugui gaudir d'aquest bonic acte amb tanta història, devoció i tradició. Uns dies abans s'engalanaran els tractors que portaran la imatge i les danses fins a la Balma, i la mateixa vespre, el divendres 8 a la nit, al poble es celebrarà una bonica processó en la relació d'un pastoret que recorda part de la història comuna dels soritans amb la Balma. 5 intenses jornades, com diem, on enguany no faltaran bous. L'any passat, un tràmit administratiu a deshora va impedir que es pogueren torejar bous en les festes patronals. Després es van recuperar els actes taurins a l'octubre. Enguany tot està preparat. Barreres, toreros, danses... Del 6 al 10 de setembre, Sorita celebrarà les seves festes patronals en honor de la Balma. I entrem en el temps de l'esport. El Club Bàsquet Femení Morella ja ha arrencat la pretemporada per posar-se a top el començament de les competicions. Una temporada on l'equip ha posat molta il·lusió i en la qual comptarà amb molts equips en competició i també amb l'escoleta. El Club Bàsquet Femení Morella ha iniciat el seu camí en esta temporada 2023-2024 amb els primers entrenaments al centre esportiu Jaume I. Després del paró estival, toca iniciar el rodatge les properes setmanes abans de l'inici de la temporada com a tal i dels partits oficials de competició amb moltes ganes per part de jugadores i entrenadors del conjunt de bàsquet morellà. Empezamos la pretemporada, hoy empezamos a ponernos en forma ya para la competición que se nos viene y bueno, pues después de todo el verano sin hacer nada, poco a poco habrá que ir poniéndonos en forma pasito a pasito y bueno, 6 semanas ahora de entrenamientos porque calculo que la temporada empezará el segundo fin de semana de octubre, que es cuando empieza todos los años y nada, trabajar para llegar preparados a esa fecha. Además, en una temporada que nos motiva y que, en teoría, tenemos que rendir bien y estar arriba, a ver cómo va saliendo la cosa. Una temporada 2023-2024 en la que s'han dipositat moltes il·lusions i en la que el club compta amb molts equips en competició i també amb l'escoleta. Fins i tot, en una categoria, es comptarà amb 2 equips federats. Pues en principio la previsión, creo que son 6. Está el cadete, tendremos por primera vez en nuestra historia 2 equipos de una misma categoría en la Levín. Ya son 3, el Benjamín 4, el Prebenjamín 5 y la Escoleta 6, 6 grupos. José Moreno, president del Club Bàsquet Femení Morella i també entrenador del conjunt cadet, comptarà pràcticament amb la mateixa plantilla de l'any passat per a la nova temporada. Un equip que compta amb un nombre de jugadores que es considera bastant adequat per part de la direcció del club. En el equipo mío tenemos, van a ser 10. Si no pasa nada, seremos 10 con ficha de jugar. Y bueno, bien, lo justo para estar bien, para estar cómodos. No son pocas, no son muchas, así para mí fenomenal. L'equip cadet del Club Bàsquet Femení Morella va collar una fantàstica temporada en el seu primer any de competició.
i després del treball realitzat l'any passat, s'espera poder fins i tot millorar el resultat. Sí, en teoría de todos los equipos. Yo este año estamos muy, muy ilusionados porque en teoría tiene que ser una temporada buena. Creo que al final depende de muchas cosas y no se sabe, pero bueno, por lo menos para empezar con ilusión y con ganas, el año pasado, hablo de mi equipo ahora, del cadete. El año pasado éramos de primer año cadete y de primer año alevín la mitad del equipo y aún así lo hicimos muy bien, así que este año que sigo con el mismo equipo, con un año más, contra rivales que van a perder jugadoras porque pasarán a junior, yo creo que esperamos todos poder hacer una temporada chula, bonita. Y los demás equipos yo imagino que también, los dos alevines, la verdad es que ahora mismo en el club vivimos una etapa de ilusión porque todo apunta a que van a salir las cosas bien, ¿no? Que los equipos van a competir y que vamos a tener equipos majos de ver y de disfrutar. També s'espera que el sistema de competició siga com a les darreres temporades, amb una primera fase que aniria fins als Nadals i una segona després en la que el conjunt cadet del Club Bàsquet Femení Morella intentarà estar entre els millors equips d'aquesta categoria. El calendari hasta una setmana antes no suele salir nunca, pero si sabemos cómo funciona la competición, o sea, como los últimos años, va a haber una fase hasta Navidad donde si queremos estar luego con los de arriba tendremos que quedar entre los dos primeros y si no quedamos entre los dos primeros nos tocará estar con los de abajo. Así que esa parte la tenemos clara, nuestra esperanza es estar con los de arriba porque ya el año pasado estuvimos con los de arriba. Y en la segunda fase que empieza en enero, la parte alta en categoría preferente. El año pasado quedamos sextos, este año, a ver, siempre depende de los rivales, hacer ahora pronósticos es un poco absurdo, pero bueno, yo creo que todos tenemos la ilusión de superar eso, vamos a soñar o a pensar que podemos quedar terceros o cuartos. Encara que des del club es compta amb una idea en aquesta categoria cadet de com poden ser els equips amb els que s'enfrontarà, sempre hi ha possibilitats de sorpreses i això és un fet que es pot tindre en compte. Això sí, es compta amb informacions de com poden ser els rivals per a la campanya que està per davant. Sempre sabem coses perquè ja ens hem enfrentat a elles altres anys. Entonces, més o menys tenim una idea, però nunca és fiable al 100%. O sea, tenim una idea que ens pot dar alguna pista, però no perquè no, igual que nosaltres progressen els rivals. Entonces, no sabem nunca si progressen bé o mal, si fitxen alguna, si se les ha ido alguna de les bones, ¿vale? Però más o menos tenemos una idea de cuál es nuestro sitio dentro del baloncesto en la Comunidad Valenciana y es lo que intentaremos hacer. El Club Bàsquet Femení Morella porta molts anys treballant amb les jugadores que integren i han integrat les seues plantilles. L'esport femení continua avançant poc a poc, segons es reconeix des del club. Sí, bueno, llevamos años ya trabajando en ello. Aquí llevamos ya 22 años con este proyecto y no tenemos la mínima duda de que las cosas no son como nos gustaría, porque los pasitos son cortos. Espero que lo de este verano nos ayude a avanzar de golpe 10 años, espero. Pero hay mucho camino todavía por recorrer, pero bueno, nosotros hacemos nuestro trabajo, que es día a día, y hacemos todo lo que está en nuestras manos. Temporada molta il·lusió per al Club Bàsquet Femení Morella, la que s'enceta amb aquests primers entrenaments en un any amb 6 equips en competició, des de cadets fins a l'escoleta del club, amb les xiquetes i xiquets que s'inicien al món del bàsquet. Pel que fa a la meteorologia, millora la situació als ports amb cels oberts, sobretot de cara a la vesprada. Una jornada on les temperatures màximes augmentaran. Ho veiem tot en l'espai del temps. Nosaltres acabem així per avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia són el Sport Radio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Dimarts amb boires matinals a moltes zones de la comarca dels Ports i amb obertura de cels lluint el sol, sobretot per la vesprada. Pujada de temperatures màximes i mínimes sense canvis
en una jornada amb vents fluixos o moderats de xaloc. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Coratxà amb 14,6 graus. La màxima a la comarca van ser els 25,7 graus marcats a Sorita. Precipitacions dèbils amb 1 litre per metre quadrat a Vallibona o 0,8 a Vilafranca i Coratxà. Per a dimecres s'espera una jornada amb núvols i sol a la comarca dels Ports i sense canvis destacats en les temperatures, bufar el vent fluix o moderat de xaloc. Per dijous, sembla que la situació serà també de domini del sol amb núvols i temperatures sense canvis notables.